I ball, 2, 3, escaf, pas, escaf, giro, escaf, ball, 2, 3, escaf, rock, step i giro, escaf. Llasbox, 2, 3, davant, rock, step, darrere, costat, davant, punta, giro, hall, vodevil, kick, hook, taló dret, taló esquerre, taló dret, taló esquerre, el rock, step, taló i punta, taló, el rock, step, davant, stomp, flick, stomp, giro, hall, rock, step, stomp, kick, hook. I 8, i ball, 2, 3, escaf, pas, escaf, giro, escaf, ball, 2, 3, escaf, rock, step, girem el jazzbox, 2, 3 per davant, el rock a la dreta, al darrere, costat, davant, la punta, giro, hall, vodevil, kick, hook, diagonals, taló, i punta, el rock canviem, taló, i punta, taló, i rock, step, davant, stomp, flick, stomp, giro, hall, rock, step, stomp, kick, hook. 7 i 8, i ball, 2, 3, escaf, pas, escaf, girem, escaf, ball a la dreta, un escaf, el rock i mitja volta, escaf, jazzbox, 2, 3, davant, rock, step, darrere, costat, davant, punta, giro, hall, vodevil, amb kick i amb hook, taló, i punta, l'altra diagonal, el rock i taló, i punta, taló, el rock, al paret, stomp, flick, giro, rock, step, stomp i kick, flick, hook. I comencem com si comencéssim el ball, o sigui, el tac és la primera part del ball. El ball, 2, 3, escaf, pas, escaf, no giro, pas, escaf. 3 escafos, d'acord? Però l'últim ja no girem, perquè farem un ball a la dreta, ball, 2, 3 i 2 escaf. Escaf amb l'esquerra, escaf amb la dreta, i ara ja no faig un escaf, que podria fer-ho, però ell ha canviat i fa un hook per tornar a començar el ball. Això és el tac, d'acord? És molt fàcil. 16 passes, però les primeres ja les tenim del ball. O sigui que és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hook, és el 8, i comença el ball de nou. 8 i ball, 2, 3, escaf, pas, escaf, giro, escaf, ball, 2, 3, escaf, rock, step i giro, escaf, jazzbox, 2, 3, davant, rock, step, al exterior, davant, punta, giro, hall, vodevil amb kick, hook i diagonal, taló, punta, taló i punta, rock, step, davant i taló, i punta, taló, i rock, step, al stomp, i flick, stomp, giro, rock i 2 stomps, el kick, hook, ball, 2, 3, escaf, pas, escaf, giro, escaf, ball, 2, 3, escaf, rock, step i giro, escaf, jazzbox, 2, 3, davant, rock, step, darrere, costat, davant, punta, giro, hall, vodevil, amb kick i amb hook, taló, i punta, el rock i el taló, i punta, taló, i rock, step, davant, stomp, flick, stomp, giro, el rock, els 2 stomps, el kick, hook, tac, 2, 3, 4, ball, escaf i ball, 2, 3, escaf, amb hook, comença quarta paret, ball, 2, 3, escaf, pas, escaf, giro, escaf, ball, 2, 3, escaf, rock, step i giro, el jazzbox, el rock a la dreta i el exterior lent, punta, giro i el vodevil, kick, hook. No fem la diagonal dreta, sinó que el que fem és girar un quart de volta a la nostra esquerra, fent el típic de pas slide, però quan arribem a fer l'slide surt stomp a la diagonal dreta del davant. A l'esquerra ens posem una mica aquí, 5, 6, 5, 6, 7, 8, ball, 2, 3, escaf, i giro, escaf, ball, 2, 3, el rock, i girem, el jazzbox per davant, el rock, darrere, davant, i giro, vodevil, kick, hook, diagonals, taló, i punta, el rock, i el taló, i punta, taló, el rock, i davant, stomp, flick, stomp, giro,
punta, rock i taló. I punta, taló, davant els stomp, flick, stomp. Giro, giro, rock, dos stomps, kick, hook, kick, ball, dos, tres, snap, snap, giro, ball, dos, tres, rock, i girem les cops. El rock senior lent, girem punta coll, un, dos, tres, el rock i girem amb taló. Punta, taló, rock i el stomp, flick, stomp. Giro, giro, rock, dos stomps, kick, hook, kick, ball, dos, tres, davant, giro, ball, dos, tres, rock i girem les cops. Rock senior. Hold, vodevil, kick, punta, taló, i punta, rock i taló, punta i taló, i rock i el stomp, flick, stomp, giro, giro, rock, dos stomps, kick, hook, kick, ball, dos, tres, giro, ball, dos, tres, rock, girem, les cops, rock, step, senior, punta, giro, hold, vodevil, kick, punta, taló, i punta, i taló, punta, rock, i taló, punta, i taló, rock, davant, stomp, giro, giro, rock, dos stomps, kick, hook, kick, ball, dos, tres, davant, giro, ball, dos, tres, rock, i girem les cops. Rock senior, atenció al final, vodevil al quart de volta, ball, stomp. I aquí saludeu si teniu barret.